I és un missatge de normalitat que hem de saber transmetre per damunt de provocacions, de despicàcies, de poques substàncies i de mala educació. Jo tinc la boia i la poca constància. Pues entonces no Ja m'ho dirà. No sé què tens boia. Això no, que ja cap parent. Eres consumista a Catalunya. Sí, eres consumista. Quin regidor té? Visca València lliure! Visca València lliure! Visca! Quin regidor de cultura? Quin regidor de cultura? Crida la policia. Si lo llaman a veces de las puertas es porque aún quieren. Ah, sí, pero no saben el nombre. Esperad, la